Benvinguts a aquest acte que em plau presentar, el fenomen Glòria i el seu estudi. És un treball que és fruit del treball que s'ha preparat, s'ha fet en l'Institut d'Estudis Catalans o coordinat per la secció de Ciència i Tecnologia, amb experts en molt diferents àrees, com es veu amb el programa, les institucions que hi han intervingut. Tot al voltant del fenomen Glòria, la problemàtica, les seves causes, els seus efectes. I, de fet, aquesta situació ens ha fet pensar més enllà del propi temporal en si i reflexionar més extensament. Ho estem notant amb els canvis que s'estan produint en el clima i en els fenòmens que passen, no? Concretament, aquest any n'acabem de tenir una altra, Filomena, i per tant, és important que ho entenguem. Com a Institut d'Estudis Catalans volem i hem de contribuir en aquest coneixement ampli, molt multidisciplinar, en el que volem abordar des de molts punts de vista un anàlisi de tot el que diem, causes, efectes, quines repercussions, i poder contribuir a aquest coneixement i a donar indicacions, ajudar a prendre decisions de país enfront de fenòmens d'aquest tipus. Tenim avui, doncs, un acte que es presentarà amb quatre apartats diferents, com veiem, que ja anirem doncs, comentant en cada moment. Doncs benvinguts a l'acte i ara dono la paraula al Jaume Masó, director de l'Institut Cartogràfic Geològic de Catalunya. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. I voldria començar destacant dos aspectes que van lligats a l'essència del que és i representa l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Un és la captura de la informació territorial i l'altre el compromís lligat als temes de sostenibilitat i al medi ambient. Tal com vam fer fa un any, que continuem fent en el futur, la recollida d'informació del territori en qualsevol moment, i també quan passen aquests esdeveniments, és un fet que continuarem fent en el futur. Del que vam fer ara fa un any, després segurament la Marta González ens en parlarà, i de l'magnífic, crec, magnífic inventari que va fer i recollir del que va passar aquells 4-5 dies de mitjans finals de gener de l'any passat. Què farem en el futur? Deia per el compromís de l'Institut. El futur va orientat, bàsicament, a un tema que nosaltres no havíem, parlo de l'Institut, no havíem tractat de la manera que segurament haurem de tractar en els propers temps. Em refereixo a la informació territorial orientada a la temàtica, no a la part topogràfica o, diguéssim, d'imatge. En aquest aspecte, estem fent dues coses. Estem fent un centre de suport territorial, després en parlaré un moment, que va a Roquetes, que va orientat a la dinàmica del litoral, a dins el que són els edificis que hi ha en l'Observatori de l'Ebre, en un d'aquells edificis. I l'altre és el sistema d'informació dinàmic del litoral, que és un tema, que és un projecte, evidentment, que ja estem iniciant, que planteja diferents aspectes, jo els anomenaré molt ràpidament. Planteja, per exemple, la recuperació i l'estructuració de lo que és la informació sobre el litoral existent avui, també la generació dels nous conjunts d'informació necessaris per a construir aquestes sèries temporals que permetin aquesta generació de coneixement que tothom necessita, d'universitats, l'administració, des de tots els diferents àmbits. És un projecte també que proposa el desenvolupament d'una plataforma d'anàlisi temporal, la plataforma GIS aquesta, a través del registre i explotació de l'evolució dels temporals, ha de permetre avaluar l'efectivitat de les mesures de mitigació que es puguin fer, que es puguin desplegar sobre la seva perdurabilitat. També és un projecte que proposa el desenvolupament d'una plataforma de modelització.
Normalment parlem de monitoritzar, que és captura de dades, modelitzar, que és amb aquestes dades fer models, i després l'acció. És evident que la modelització serà bona en funció de les dades, si són bones o no. Per altra banda, també aquesta modelització ens permetrà veure o interrogar el sistema aquest sobre l'impacte en el medi costaner de les diferents possibles escenaris del canvi. Si tinguem uns valors i canviant aquests valors hem de ser capaços de veure els possibles canvis dels escenaris. També serà una plataforma, com deia, de modelització predictiva. Ho estava dient ara. Per tant, escolta, és un tema que tindrà una conseqüència mediambiental des del punt de vista físic, però també socioeconòmic. Recordem que la costa catalana hi viu la costa i a prop de la costa. No només... Hi ha un municipi, perdoneu, faig un parèntesis, hi ha un municipi que no va estar afectat pel temporal Glòria, que és el municipi de dalt a Cullera, no? I és l'únic municipi del litoral que no va tenir afectació. Bé, dit aquest parèntesis, la plataforma aquesta de modelització predictiva permetrà una evolució, ha de permetre desenvolupar i incorporar els diferents aquestes maneres de veure el que està passant, i serà necessari segurament per la gestió d'aquesta franja costanera incloent aspectes que en aquests moments se'ns escapen, que és els diferents àmbits de l'administració haurem de col·laborar. És un tema bàsic per dir això endavant. La modelització requereix d'una sistematització de la recollida i extracció de les dades. Només dius que el que és la informació topogràfica, imatge, tot l'apartat volumètric que això representarà, l'evolució de la línia de costa, l'evolució i control, si en deixo alguna cosa no és important, l'evolució i control de les platges, els riscos geològics, recuperar estructuració de les dades disponibles. També haurem de prestar especial atenció a l'estudi del Delta de l'Ebre, en aquest cas és un tema molt sensible, i per tant és un projecte també que el que farà és combinar amb altres iniciatives i amb altres dades que ens han de permetre solucionar aquestes mancances que avui tenim. Tothom estarà d'acord que és una eina fonamental per a la modelització i l'impacte d'aquest canvi climàtic sobre la franja costanera. O sigui, disposar d'aquest instrument serà un tema bàsic. Finalment, generarem modelització. Un dels grans dèficits de coneixement, tothom hi està d'acord, és les dades batimètriques. Haurem de tenir dades batimètriques, segurament haurem de fer diverses passades d'aquí als propers anys per veure com evoluciona la part submergida de la costa. Al CIDEL, aquest projecte que jo us comento, Sistema d'Informació Dinàmic del Litoral, ja en el primer any, aquest, el 2021, esperem ja poder treballar-hi de manera que puguem recuperar d'alguna manera aquests diguéssims dèficits que avui tenim. Evidentment, no els cobrirem tots el primer any, això serà un projecte de 4 o 5 anys, espero, i per tant, el primer any segurament no ho veurem tot el que voldríem. Però tindrem coses com un visor, tindrem proves de fer dades batimètriques, en fi, el conjunt és el que ens marxarà a veure. Després he parlat del Centre de Suport Territorial del Litoral, que va lligat a el que estic dient del sistema d'informació del CIDEL, del Sistema d'Informació Dinàmic del Litoral, i això anirà lligat també amb un tema, i acabo ja, amb un tema que és fonamental per entendre que haurem de treballar tots plegats per sortir-se'n, que és, en l'aspecte del que fa l'Institut, jo us puc assegurar que la implicació i el compromís que l'Institut té en aquestes noves necessitats de disposició de dades temàtiques del territori és total i absoluta. Per tant, des d'aquest punt de vista, podreu comptar que l'Institut, a part de fer les tasques que sempre ha anat fent, farà un esforç per omplir d'informació territorial temàtica mitjançant aquest instrument que és el CIDEL. I amb això acabo. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doncs. Ara passo la paraula al Josep Lluís Pelegrí, de l'Institut de Ciències del Mar. Hola, bon dia a tothom.
Bueno, primer de tot, agrair-vos que esteu aquí amb nosaltres i agrair molt a tots les persones que s'acompanyen i agrair també a l'Institut d'Estudis Catalans l'oportunitat de tenir aquesta jornada, aquesta trobada conjunta, perquè creiem des de... Jo crec que tots compartim aquest pensament de que podrem arribar a fer canvis reals només si som capaços de crear aquestes sinergies, aquestes col·laboracions de coneixements i expertícies complementàries, no? Com en aquest cas jo crec que s'ha posat de manifest, no? Sí que s'han fet una sèrie d'informes una miqueta fragmentats, segurament des de perspectives diferents, però ara crec que és l'oportunitat de mirar endavant i de tractar de posar totes aquestes diferents complementaritats en conjunt cara al futur, no? Jo sí, com des de l'Institut de Ciències del Mar, m'agradaria centrar-me en la part més marina, més oceànica, no? I m'agradaria, doncs, fer aquesta breu reflexió al voltant de la dècada dels oceans, que ens ha començat ara el 1 de gener, enfatitzant que, sobretot, encara que parlem a vegades de la dècada dels oceans, en realitat és la dècada de la ciència oceànica pel desenvolupament sostenible. Aquí el que, des del meu punt de vista, i penso que ho compartim, que l'important és el complement, és per al desenvolupament sostenible. Nosaltres segurament, com a científics, estem molt acostumats a fer ciència, bona ciència, tractar de comprendre com funciona el nostre entorn, en el cas de les ciències marines, com funcionen els oceans i les costes. I de vegades potser ens quedem una miqueta només amb aquesta vessant, no? la comprensió, de millorar el nostre coneixement. El que aquí, aquesta dècada de la ciència oceànica pel desenvolupament sostenible, posa l'èmfasi en els objectius de la ciència oceànica. La ciència oceànica ha de tenir uns objectius que són el tenir una... assolir una civilització més integrada en el que és l'estat propi del planeta, que és un estat naturalment sostenible. El nostre planeta, doncs, al llarg de tota la seva història, ha arribat a una situació optimitzada, podria haver moltes, però aquesta és una de les situacions optimitzades, a l'estat metabòlic del nostre planeta, en el qual la humanitat s'ha desenvolupat i s'hi sent còmode, no? Llavors, el que nosaltres hem de tenir la percepció que formem part d'aquest planeta i que la nostra manera d'actuar és el que farà que aquest planeta, dins d'aquest estat metabòlic actual, sigui sostenible i es mantingui. En cas contrari, si nosaltres no posem la ciència oceànica i tot el que això implica a aquest servei, no serem capaços de mantenir aquest estat actual i la sostenibilitat desembocarà en un estat climàtic diferent del qual el que sortirem perjudicats principalment serà la humanitat, no? Jo voldria molt ràpidament parlar, reflexionar breument sobre què vol dir això del desenvolupament sostenible i com aconseguir-ho, no? Molt ràpidament, no? Què vol dir? Doncs la sostenibilitat, el primer de tot, és que no és una excepcionalitat. Sembla que ara parlem, no, del desenvolupament sostenible com a quelcom nou, no? Doncs la sostenibilitat realment és la naturalitat. La nostra Terra, com us deia, és una situació que és sostenible. La Terra és l'ésser més intel·ligent que pot existir, més complex, més infinit, més optimitzat, perquè l'únic que necessita és l'energia solar i tot a dintre seu ja existeix, es manté, perdura, no? Està en el que podem anomenar un equilibri homeostàtic, no? Que optimitzat, especialment per la vida humana, no? La ciència, com us deia, doncs, ens ajuda a conèixer aquest funcionament i, en certa mesura, a normalitzar-lo, no? Però no ha de servir de cap manera per exprimir o canviar el mòdul actual de funcionament de la Terra. És a dir, nosaltres potser a vegades ens parlen d'explotació dels recursos. Molt bé, doncs
explotació dels recursos, però sempre tenim com a meta el desenvolupament sostenible, la sostenibilitat d'aquest estat de funcionament que té el nostre planeta, no? I això és el que la ciència ha d'ajudar a normalitzar aquesta que no és una excepcionalitat, que la sostenibilitat no és quelcom excepcional, sinó que és la normalitat de la nostra vida planetària, no? Doncs, per tant, ens ha d'ajudar la ciència, el que vol dir és que ens ha d'ajudar a preservar-ho en una harmonia actual com la que hem tingut fins ara, que és la que convé a la humanitat. I com, i com assolir? Doncs això penso que és el que segurament és una de les coses més importants quan parlem de ciència oceànica pel desenvolupament sostenible. Això és el que vol dir des del meu punt de vista i des del punt de vista de, que treballem aquí a l'Institut de Ciències del Mar. I com assolir-ho? Doncs nosaltres crec que tenim clar i penso que tots segurament ho compartim, aquesta idea, que la ciència per assolir aquestes fites de desenvolupament sostenible ha de tenir tres condicions fonamentals. Ha de ser reflexiva, ha de ser inclusiva i ha de ser transformadora. Reflexiva és segurament la part que estem més acostumats, és el que seria el mètode científic, no? La part d'observació, anàlisi i verificació. Això, sens dubte, que ho hem de seguir enfatitzant. I la part d'observació en particular requereix que hi hagi una sèrie de capacitats estructurals d'observació, que ara, en el cas marí, són absents, malauradament. I això és molt important enfatitzar. Nosaltres, la nostra capacitat d'observació marina es basa en projectes de recerca que normalment duren 3 anys i no tenen cap mena de continuïtat estructural al llarg del temps. Això és la primera reflexió molt important. Però, com us deia, doncs, això potser és el que estem més acostumats, la part aquesta de la ciència reflexiva. Però la segona característica de la ciència és que ha de ser inclusiva. Inclusiva vol dir que ha d'invitar a la participació. Ha de ser una ciència que interpel·li a tota la societat. Ha de ser una ciència, en certa mesura, que enamori i que tothom se senti cridat que aquesta ciència, d'alguna manera, sigui compartida amb elements que la gent trobi propers, com pot ser les arts i com pot ser tot el que té a veure amb els sentits. Per això la ciència ha d'anar acompanyada de les arts, per enamorar. I, finalment, ha de ser transformadora. No solament, no és només suficient que la gent s'hi senti cridada a participar. La gent ha de sentir-se cridada a repensar-se individual i col·lectivament. Ens hem de veure part d'aquestes sinergies, d'aquestes col·laboracions, per tal de sentir que som part d'un tot, que nosaltres som realment individus dintre d'una terra que és realment l'individu, aquesta ànima mundi, aquest individu global planetari, no? Ens hem de sentir que formem part d'aquest procés planetari i arriba aquest concepte de salut i consciència planetària. Nosaltres no assolirem els reptes del desenvolupament sostenible fins que no, d'alguna manera, identifiquem aquests reptes com quelcom personal. Nosaltres contribuïm al tot i el tot ens afecta a nosaltres, perquè nosaltres en realitat som part d'aquest planeta i això jo crec que és inqüestionable, no? Podem parlar si la vida és un procés planetari o si la vida és quelcom individual, però la realitat és que nosaltres i les generacions que ens segueixen som part d'aquest planeta i en mans nostres està aconseguir que per les 7 generacions venideres, com deien les poblacions indígenes, mantindre el mateix estat harmònic, aquest estat homeostàtic d'equilibri que ens hem trobat. Doncs ho deixo aquí, enfatitzant que la nostra ciència ha de ser reflexiva, inclusiva i transformadora. I només així assolirem aquest repte de la normalitat de la sostenibilitat, que la sostenibilitat és quelcom normal, és quelcom harmònic. I ho deixo així. El desenvolupament sostenible és la nostra fita com assolir-ho com quelcom normal. I, bueno, doncs, moltíssimes gràcies. Molt bé. Molt bé, doncs, moltes gràcies. I ara ens parlarà Josep Oliveres, que és el president de la Societat Catalana de Geografia.
Bon dia a tothom. Em plau doncs, estar en aquest acte, que és un acte de col·laboració entre diferents institucions i especialment doncs, de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè l'Institut no és només una acadèmia d'aquelles que cada mes hi ha una ponència i després se'n van a sopar, sinó que l'Institut és quelcom més i a dintre es fa recerca, divulgació i perquè sigui útil a la nostra societat, que en aquest cas és específicament la societat catalana. Bé, per altra banda, respecte a la Societat Catalana de Geografia, he d'agrair la idea que van tenir l'editor de la nostra revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia, en Jesús Burgueño, i junt amb l'Anna Ribas i el David Saurí, de les Universitats Autònoma de Barcelona i la de Girona, doncs de fer un número monogràfic dedicat al temporal Glòria i fer-ho molt ràpidament, de tal manera que la revista Treballs ja sortia el mes de juny i ja la podeu consultar digitalment a través de RACO i d'altres plataformes. I si algú l'interessa doncs, tenir-la en paper, la pot demanar a la societat o al propi institut. Per tant, ells ja parlaran del treball, no em pertoca a mi fer-ho ara. Jo el que vull remarcar és que la Societat Catalana de Geografia, des de la seva fundació, ha tingut sempre molta atenció als fenòmens de la naturalesa, que de forma regular i moltes vegades, com és el cas que ens ocupa, de forma irregular, afecten els espais que els humans aprofitem. No només aprofitem, sinó que moltes vegades sobreaprofitem, per no dir la paraula, sobreexplotem. Aprofitem la naturalesa oblidant que ella també té les seves lleis i que a vegades aquestes lleis no les reconeixem, no les sabem entendre perquè ens falten encara molts estudis. I aquestes lleis doncs, a vegades canvin i apareixen altres fenòmens, com és el mateix canvi climàtic, que sens dubte és un dels fenòmens que ha afectat la gènesi del temporal Glòria. De fet, la nostra societat des de fa molts anys s'ha ocupat de fenòmens hidrogràfics i hidrològics. I en els anys 50, quan la societat estava a la clandestinitat i feia les reunions a casa del Josep Iglesias del que ell en deia la geografia de les catacombes, en Valentí Masachs, que va ser anys després catedràtic d'Enginyeria de Mines de la Universitat Politècnica, en Valentí Masachs feia una aportació, una ponència a la societat catalana explicava les dificultats que hi havia d'obtenir certes dades en els temes hidrològics per no tenir ben estudiades en aquell moment les crescudes i veure la seva relació amb els fenòmens climàtics. Valentí Masachs va aprendre hidrologia anant a l'Institut de Geografia Alpina de Grenoble amb una beca que li va donar el govern francès i ho va estudiar amb un geògraf important en aquests temes que era Maurice Pardet. Bé, sortosament, amb el temps, aquestes dificultats que deien Masachs, entre d'altres, per exemple, que hi havia una inundació i no es podien fer les mesures a l'estació d'aforament perquè doncs, la mateixa inundació ho impedia i, per tant, no se sabia quina havia estat realment la crescuda d'aquest riu. Avui aquestes qüestions, la meteorologia, un terme que agrada molt als de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, la mesura exacta ha evolucionat molt. 70 anys després d'aquestes ponències de Valentí Masachs, algunes idees que també es posava ell a la geografia de Catalunya, de l'editorial Aedos, ja tenim dades molt més precises. L'observació geogràfica feta a través del treball de camp es pot completar amb la quantificació de les mesures, la selecció de la informació, la classificació. Els geògrafs i geògrafes de la Societat Catalana de Geografia treballem per comprendre, per relacionar els fenòmens de la naturalesa amb vols que afecten directament el territori on s'assenta la nostra societat.
estudiant bàsicament per comprendre i per ajudar a trobar solucions. Aquesta és la nostra contribució i és la contribució que alguns d'ells han fet en aquest número monogràfic de la nostra revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Acabem doncs així l'acte d'obertura i comencem amb els quatre continguts que tenim. En el primer serà un resum sobre la formació i les conseqüències de la borrasca Glòria, que ens introduirà Josep Pelegrí i ens presentarà Elisa Verdalet, que són editors d'aquesta part. Endavant, Josep. Vale. Bueno, molt breument, només indicar que aquest va ser un report que vam fer fonamentalment des de l'Institut de Ciències del Mar, tractant de tenir una resposta o una valoració el més ràpida possible de com el temporal havia afectat la costa i sobretot també els recursos i les característiques del nostre entorn litoral marí. Es va presentar, si mal no recordo, l'abril de l'any passat, doncs, i bueno, doncs va ser fet amb recursos i voluntats dels propis participants. De cap manera va ser quelcom externalitzat, sinó que el que vam aconseguir, vam pensar que era important tenir una implicació pròpia de l'Institut. I bueno, només jo crec que, com deia abans, aquesta oportunitat ens diu que cara al futur hem de treballar totes aquestes institucions de la mà. Doncs passo la paraula a la Elisa. Doncs només mencionar que els editors van ser l'Elisa Verdalet, la CLMRC i jo mateix, i van participar investigadors aquí de l'Institut de Ciències. Doncs moltes gràcies, Josep Lluís, per aquesta introducció i gràcies també a tots els organitzadors de la jornada d'avui. Bé, doncs res, un petit tastet d'aquest treball que vam fer. Com deia en Josep Lluís, molt participat, a veure, això mateix, molt participat amb molts membres de l'Institut. Podeu descarregar-vos en la pàgina web de l'Institut. I aquí a la dreta, aquestes imatges de meteorologia que tots vam estar pendents aquells dies i que trobareu la descripció dels detalls de les altes i baixes pressions que es van conjugar en aquell moment i que podrien definir com una mena de dansa frenètica de les masses d'aire que ens van acabar portant unes fortes pertorbacions sobre la península Ibèrica, moltes pluges. I aleshores aquí, en la següent diapositiva, identifico què és el més rellevant a nivell oceanogràfic. No? Per una banda, vam tenir uns forts vents de llevant que van assolir més de 15 metres per segon. Aquestes són les dades que tenim a Begú. No sé si veieu la meva fletxa. Seria aquí el cap de Begú. Les dades van des del 15 de gener fins al 27 de gener i veiem que a partir del 17 ja puja, superen els 10 metres per segon i aquests nivells de 15 metres per segon es mantenen del 19 ben bé fins al 22. A més d'aquests vents, teníem una mar de fons molt intensa, persistent, unes onades de més de 12 metres. En aquest cas tenim tres gràfiques, també del 15 de gener fins al 27 de gener, dades de l'onatge al cap de Begú, a Tarragona i a València. Tenim l'alçada màxima, que va superar aquests 12 metres, i després, amb lila, i després l'altura significativa, que ja és una dada més elaborada, combinant també doncs, el període de la ona i altres paràmetres de la ona. En resum, unes onades molt fortes. Vents i onades fortes es combinen i es produeix, junt amb tots els altres aspectes meteorològics de pressió atmosfèrica, una pujada del nivell del mar. I aquí tenim també, del 21 de gener fins al 27 de gener, les mesures del nivell del mar per mareògrafs obtingudes a Barcelona, Tarragona, València i Gandia.
Hi ha una oscil·lació diària, també típica de la dinàmica combinada amb les marees, que encara que siguin petites en el Mediterrani, hi són, i que donen aquesta oscil·lació, però sobretot el que destaca és aquest nivell que va assolir doncs, 60 centímetres en els moments més alts, que després es van amorteint. És bonic veure com a Gandia va anar-se amorteint així més progressivament. La dinàmica aquesta es va amorosir des de sud a nord, en aquest cas, com indicarien les gràfiques aquestes. I un missatge interessant és que aquesta... Aviam si ara no passa la diapositiva. Ara, que afortunadament la pressió atmosfèrica aquells dies no era molt baixa, perquè si no, la contribució de la pressió atmosfèrica a aquesta sobreelevació del nivell del mar encara va ser petita. Hauria pogut ser pitjor. Molt bé, amb tota aquesta moguda, aleshores, què va passar? Doncs la franja litoral és una de les que va manifestar una especial vulnerabilitat, perquè tot aquest onatge, aquests vents, aquesta variabilitat del nivell del mar, es va traduir en fenòmens d'inundació i erosió de la costa. No a tot arreu igual, especialment en platges orientades cap a l'est i amb una geomorfologia particular. Aquí a la imatge veiem la platja de la Nova Icària, molt oberta i molt orientada a l'est. Abans teníem una línia de costa ben delimitada aquí, com es veu aquí. Durant la borrasca Glòria s'inunda i després aquesta línia ha desaparegut. En d'altres llocs, què va passar? Això es va passar a molts llocs, però en d'altres llocs també vam trobar, com el cas de la Tordera, que els mateixos sediments que potser han marxat d'una banda han arribat i han format aquesta barra a la desembocadura. Són sediments, són sorres que no només venen del mar, també venen dels rius. Tots hem comentat abans les fortes pertorbacions, les riades que van acompanyar aquesta pertorbació. Molt bé, i ja més fent un zoom d'aquesta zona, amb el que ens vam trobar és un mobiliari urbà i uns passeigs marítims malmesos, com és el cas que es mostren aquí a Platja d'Aro. Immediatament el que va passar per tots és, bé, això ho podem recuperar, com ens ho podem fer? I hi ha maneres, i de fet hi ha tota una política de regeneració de platges que s'ha anat aplicant en els darrers anys i que en part combina doncs, sediments que podríem dir artificials, que són els que s'acumulen, per exemple, al nord dels espigons i de ports que tenim en la nostra costa, però també tenim uns reservoris naturals de sorres que aquí es veuen per aquestes taques vermelles que estarien sota el mar actual i que s'haurien acumulat durant altres períodes, entre 18.000 i 6.000 anys, quan el mar no estava en aquesta línia, sinó que estava en un altre més enfonsat i de manera natural ja hi havia platges. Llavors, ara es tractaria de pensar d'una manera integrada, com ja els diferents ponents anteriors ja han comentat, no? Necessitem gestionar-ho de manera integrada, no només el que passa en el litoral, sinó també el que està passant a nivell de la conca i que afecta doncs, els rius i els embassaments on queden retingudes les sorres que alimenten les nostres platges. Molt bé. Ara passaríem a veure altres aspectes a nivell d'ecosistema marí. Nosaltres pesquem, respirem gràcies a una base tròfica que en diem formada per organismes que fan la fotosíntesi, les microalgues, en aquest cas microalgues, macroalgues, etc., que fan la fotosíntesi i que els tracem mitjançant la clorofila. Doncs bé, en aquesta gràfica, on es veu una imatge doncs, del port de Barcelona i un puntet aquí groc, petitet, si el satèl·lit que teníem damunt passant cobrint aquesta zona va captar l'evolució de la clorofila, el marcador del fitoplàncton. I què vam veure? Vam veure, ho marcaria aquesta línia groga, això és el principi de gener, tenim el 6 de gener, 13 de gener, 20 de gener. Tenim uns nivells de clorofila, més o menys, durant el Glòria, direm-ne, més o menys estan tal qual, i al cap d'una setmana aquests nivells de clorofila es disparen, després tornen a baixar. Unes mostres que van agafar els companys de l'Institut aquí al moll d'abric del Port Olímpic, aquestes ja serien mostres agafades d'aigua i analitzades al laboratori, també detecten aquesta pujada de la clorofila. És a dir, el fenomen Glòria va ser com un fenomen de fertilització de ports de nutrients
que les microalgues van utilitzar i un cop va arribar a l'estabilitat de la columna d'aigua, potser una recuperació de temperatures, etc., van aprofitar per créixer. Això té la seva traducció, potser no es veu directament, però en els altres organismes que s'alimenten d'aquestes microalgues fins a arribar als peixos, als recursos pesquers. Molt bé. Aquestes algues i tots els organismes marins en algun moment determinat excreten matèria orgànica. Aquesta matèria orgànica és com, o la podríem comparar amb una clara d'ou, que quan la batem es posa a punt de neu i llavors es fan escumes. Doncs tant la gran quantitat de moguda, d'agitació de l'aigua, de matèria orgànica natural, com la que hauria d'estar venint pels rius, tenim després també sota terra de les nostres poblacions, agitada, va donar aquest fenomen tan curiós i excepcional d'acumulació d'escuma als carrers de Tossa. Molt bé, per sota el mar hi ha altres organismes fotosintètics, hi ha microalgues i hi ha macroalgues. Una pregunta que et vam plantejar és, prop de la costa, tota aquesta agitació de sediment, tota aquesta transformació de sediment, com podria afectar a que en el moment en què toqués, a la primavera sobretot, quan aquestes poblacions comencen a desenvolupar-se, com podrien créixer, si s'ha mogut o no, si s'ha alterat molt el substrat, si han anat a parar molt al fons o s'han recuperat, etc. Aleshores, quan va venir la primavera, vam poder veure que, si bé en alguns punts de la costa i algunes espècies, com per exemple les posidònies, s'havien malmès, en altres zones es van recuperar d'una manera molt bonica. Jo diria que van estar molt ufanoses a l'estiu, tant les macroalgues com les microalgues. Que es van seguint durant els anys. No? La qüestió és que, clar, també ens vam trobar que va arribar la Covid. Vam tenir una utilització menys de la franja litoral i potser van tenir menys pressió i es van recuperar. També cal contextualitzar que tota la dinàmica dels organismes, evidentment, són un tot en el planeta. I aleshores caldria estudiar com les condicions meteorològiques d'aquella primavera i aquest estiu van afavorir que sobre una zona litoral potser trasbalsada per la tempesta Glòria i que fa com una mena de sotrac, però que ens permet una nova regeneració i colonització, doncs les algues també doncs, van trobar unes condicions idònies per continuar doncs, la seva dinàmica natural, florir, créixer, etc. En qualsevol cas, una nova idea, necessitem sempre mantenir sèries temporals per conèixer com els nostres ecosistemes evolucionen. I ja l'últim capítol, també a nivell de la pesca, evidentment les barques no van poder sortir a pescar i quan ho van fer-ho doncs es van trobar que a més de pescar els seus peixos, pescaven moltes altres coses. La zona de litoral, on hi ha la megafauna, els organismes visibles, els peixos, no? Van ser els que estaven molt a prop els que podrien haver sofert aquestes trencadisses dels seus substrats, no? Els peixos més o menys es van escapar. Així i tot, com que tot va ser tan ràpid, doncs es van donar les situacions de trobar peixos que normalment viuen a 500 metres de fondària, que ara els trobaven a les platges, i carpes de riu que havien arribat a 100 metres de fondària en el mar. A les zones d'aquicultura, tonyines i llobarros que no van poder escapar de la zona on viuen, doncs clar, van morir i l'aquicultura va sofrir unes pèrdues. I després d'aquelles nanses, capdups, aquells estris de pesca que també estan en la zona més profunda, en el litoral, doncs van ser malmesos, es va pescar de tot. Cal dir que, per exemple, els lluços, les gambes roges que viuen més en fondària, aquests semblaria que no van estar afectats. Després va venir el confinament, la dificultat de recuperar l'activitat pesquera, o sigui que, clar, pensar si ens hem recuperat del tot o no, la complexitat realment aquest any 2020 ha estat molt complexa. I res, per acabar, unes petites reflexions. La tempesta Glòria va ser un fenomen extrem, possiblement relacionat amb aquesta situació de canvi climàtic que ja estem vivint. Són les sèries temporals de meteorologia, però també així de biologia, física, química, geologia, que ens ajuda a caracteritzar una línia de base del nostre litoral i veure
els possibles escenaris de futur i incidir també en que la gestió ha de ser integral, no només la costa, sinó també la conca dels rius, i intentar així poder prevenir quins impactes similars a glòries poden tenir i de quina manera la nostra activitat humana pot ser més sostenible en relació a tots els ecosistemes. I ja està. Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta visió, no? Vista des del mar i els seus efectes. Molt bé, doncs seguim amb la següent ponència. Ara parlarem dels efectes dels processos geològics sobre el territori, que ens presentarà la Marta González. Bones, moltes gràcies a Alicia, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta iniciativa d'aquesta trobada conjunta entre les diferents institucions. I bé, la meva presentació que faré és una petita repassada del contingut d'aquesta monografia des del punt de vista dels processos geològics al territori. La monografia és una síntesi de l'informe de resposta ràpida que l'Institut va realitzar per donar una visió global de l'abast i la magnitud del temporal. Es pot descarregar des de la nostra pàgina web. Després, a la següent diapositiva, deixaré l'enllaç. I el que vam fer en aquesta monografia va ser una síntesi, una descripció meteorològica molt sintètica de l'episodi. Després, l'abast dels efectes que va produir sobre el territori, els treballs que van realitzar durant els dies del temporal i un mes després, i després com totes aquestes dades es van traduir en un inventari geomorfològic del temporal i una cartografia geomorfològica. Totes les feines que van realitzar se marca dins de la missió que té l'Institut, que és la d'adquirir, generar, cartografiar i difondre dades, informació i coneixement del territori en els camps de la geologia, geografia, cartografia, geodèsia, geofísica i l'observació de la Terra. L'objectiu dels nostres treballs va ser la de proporcionar geoinformació i eines orientades a la presa de decisions, dirigides principalment als organismes encarregats de la gestió dels riscos i de l'avaluació del seu impacte. Totes aquestes feines que recull el monogràfic es van realitzar entre el 19 de gener, inici del temporal, i el 24 de febrer, que va ser la data en la que van lliurar l'informe al Departament de Territori i Sostenibilitat. Durant aquests dies, van fer, durant els dies del temporal, i quan la finestra va deixar volar, es va fer un vol que va cobrir tota la franja costanera, un tram del Llobregat, la Tordera, el Fluvià i el Ter. Bé, van fer un vol per tota la franja costanera, després pel Llobregat, pel Fluvià, per la Tordera i pel Ter, i la producció d'ortoimatges que es van implementar en visors i serveis webmar service. Durant aquests dies es va fer una estimació provisional de la superfície coberta per l'aigua al Delta de l'Ebre, i després, en base a les dades recollides, es va estimar que el 40% dels municipis van patir algun tipus d'impacte del temporal, en major o en menor grau. Després van recollir un inventari dels efectes geomorfològics i antròpics, destacant la recollida de més de 352 moviments de vessant, i finalment es va fer una cartografia geomorfològica amb el tren baix de la Tordera i del Ter. Bé, l'avaluació de les pèrdues econòmiques ocasionades pels fenòmens naturals és un tema moltes vegades molt controvertit, i ja que no hi ha una metodologia única per fer aquestes avaluacions. A més, aquesta estimació depèn de moltes variables, des de la quantificació dels danys tant estructurals com no estructurals de les nostres infraestructures, fins a la paralització de l'activitat econòmica i a la pèrdua de vides humanes. Tot això sense tenir en compte les implicacions socials i psicològiques que afecten a la població. I a totes aquestes variables difícils de quantificar també hem d'afegir una altra, que és la dificultat d'accés a la informació, que moltes vegades està molt dispersa.
Llavors, aquest primer informe de resposta ràpida que van realitzar des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, van fer una primera estimació fins al 19 de febrer a partir de tota la informació que van trobar a la premsa, ens van oferir diferents organismes públics, després la que van recollir des dels nostres formularis web i també a partir de les dades del Consorci de Compensació de Seguros. Aquesta estimació, les xifres ascendien a 300 milions d'euros. Després d'aquest primer informe, nosaltres, l'Institut no va continuar fent aquesta feina, però sí la va continuar fent amb una metodologia molt semblant a l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic i a finals de juny aquesta xifra havia ascendit a 500 milions d'euros. Com podeu veure en aquest diagrama, doncs, la meitat d'aquestes pèrdues econòmiques corresponien a equipaments municipals. I bé, després del Glòria que hem fet, bueno, doncs des del punt de vista dels riscos geològics, el temporal Glòria va tenir dues característiques principals. Per una part, va ser la simultaneïtat de dinàmiques que van tenir lloc, la fluvial, la litoral i la de vessant, i per una altra part, el seu àmbit d'afectació, que va ser tot el territori. Clar, en aquest primer informe, doncs, que durant el primer mes doncs, vam poder recollir les dades que vam estar a temps. Però l'Institut doncs, ha continuat treballant en aquesta línia de recollida de dades i a dia d'avui ja disposa d'un vol de tot el territori de Catalunya, de totes aquestes ortoimatges 2020 que ja estan implementades en visors i serveis Webmaster Service. Després hem continuat actualitzant l'inventari de moviments de vessants en col·laboració amb el cos d'agents rurals, en la que ja tenim al voltant quasi 500 moviments de vessant. Si mirem aquesta imatge de la dreta, ho estem elaborant de forma molt ràpida en aquelles zones on la precipitació acumulada del Glòria va ser major, que són les zones que estan marcades en vermell, que és el Montseny, la conca de la Tordera, la serra del Montsant, l'Empordà, i estem fent un seguiment del delta de la Tordera. Després de totes aquestes feines, ja hem fet unes consideracions finals a modo de reflexions, perquè el que volem remarcar és que la importància de la recollida de dades de forma sistemàtica i abans de que els equips d'emergència i d'intervenció realitzin les seves actuacions i obres que esborrin els seus efectes, ja que tota aquesta documentació, aquest inventari dels efectes i dels processos geològics que s'han generat, proporcionen informació i eines molt valuoses orientades a la presa de decisions. També ajuden a mostrar la distribució espacial i temporal dels fenòmens, avaluar el seu impacte i poder validar prediccions i calibrar els models numèrics que les simulen. També podem avaluar quines són les respostes dels elements en risc i impulsar estratègies per a la mitigació i la prevenció dels riscos geològics. El territori, com bé sabem, està en contínua transformació, no solament pels processos geològics i l'activitat antròpica, i que cada vegada que hi ha un episodi que impacta directament sobre el territori, la distribució dels seus impactes depèn dels elements que tenim en risc, de la seva vulnerabilitat i de la seva exposició. Cal dirigir els esforços en la direcció de la naturalització del territori i no tant en la reconstrucció ràpida, intentar-lo deixar tot tal com estava abans, de l'anàlisi de l'inventari de moviments de vessant. Hem observat que el 90% dels fenòmens es van produir en vessants modificades antròpicament i volem remarcar que els talussos han d'estar ben dissenyats i tenir un bon manteniment i que els moviments de vessant, les inundacions i els temporals de mar són fenòmens recurrents. L'avaluació de la seva perillositat és una eina bàsica per a la implementació de mesures correctores adequades i cal la implementació de polítiques de planificació territorial i urbanístiques en la que les condicions i els processos geològics estiguin molt més en compte. Hem de ser capaços d'incorporar els nous escenaris de canvi climàtic a aquesta anàlisi de la perillositat i definir metodologies homogènies per calcular les pèrdues econòmiques. I a curt termini,
les úniques estratègies possibles per reduir l'impacte d'aquests episodis són la prevenció, la mitigació i la preparació d'abans d'episodis destructors. A la costa, les dades històriques i les observacions recents i tots els treballs que estan realitzant la comunitat científica constaten les recurrents afectacions pel temporal. Des de l'Institut, com ha dit el nostre director, s'està impulsant el sistema de dinàmica litoral, que el vol ser una eina de país que centralitzi el coneixement del litoral i ho posi a disposició de les administracions, de la ciutadania i d'empreses per fer els estudis imprescindibles per afrontar el present i el futur escenari d'emergència climàtica. Lamentablement, el temporal Gloria va ocasionar la mort de 4 persones i en aquest aspecte cal millorar l'educació, la formació i la sensibilització de la societat enfront dels riscos naturals. I bé, ja per acabar, tota aquesta feina no hagués estat possible sense el treball dels meus companys de l'Institut, que li vull agrair la seva dedicació, i aquest monogràfic i la informació que recull no hagués estat possible sense la col·laboració del cos d'agents rurals, de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic i del SECAT de Protecció Civil i de tots aquells ajuntaments que ens han oferit les seves dades per fer tot aquest anàlisi. I moltes gràcies. Passem, doncs, a veure la visió vist des de la geografia que ens presentaran els editors d'aquesta part, Anna Ribas i David Sobrí. Bon dia. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta invitació a presentar el que va ser el número 89 de la revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia i que vam dedicar al temporal Glòria i amb un títol com el del temporal Glòria vist per la geografia. Els editors vam ser el doctor David Saurí de la Universitat Autònoma de Barcelona i jo mateixa, Anna Ribas, de la Universitat de Girona. Compartiré l'índex d'aquest número en pantalla. Entenc que es veu i podrem comentar una mica el seu contingut i les conclusions a les que vam arribar a través d'aquestes diferents aportacions. Com deia, en aquest número hi trobem la mirada des de la geografia del que va representar el temporal Glòria. Vam reunir experts en aquesta temàtica dels riscos naturals, en aquest cas doncs, un temporal d'inundacions, de totes les universitats catalanes, geògrafes doncs, van participar en aquest número. I també el que estem especialment contents, els editors, és que la participació també va ser de totes les àrees de coneixement, de tots els àmbits del que seria la geografia, des de la geografia física, la geografia humana i el que també en diguem la geografia regional. Aquesta geogràfica creiem que ha aconseguit en aquest número, els lectors ho poden valorar, el triple objectiu que ens plantejàvem en el moment que ho vam concebre. Per una banda, recollir i sistematitzar allò que va ser difícil, que era reunir tota la informació del que havia passat, analitzar-la, interpretar-la en el context en què va tenir lloc i, sobretot, el que ens interessava més era reflexionar sobre com podíem establir, com hem d'establir nous models de planificació i de gestió que estiguin d'acord amb les realitats i les racionalitats físiques i humanes de Catalunya, entre les quals, sens dubte, com ja s'ha dit, doncs el canvi climàtic juga un paper fonamental, però també l'ordenació del territori com un paper primordial. Com podem veure a l'imatge, doncs el contingut reparteix 9 articles precedits d'una presentació i tanca aquest número monogràfic doncs, unes conclusions que el meu company David Saurí doncs, explicarà també molt breument. En primer lloc, tenim un article que ens situa aquest episodi del Glòria en el conjunt
dels 68 episodis d'inundacions que els autors han pogut documentar per l'hivernal, en el període temporal que va de 1605 al 2020. Els autors són Mariano Barrientos i Josep Barrientos, experts en anàlisi del clima de la Universitat de Barcelona, en el cas de Mariano Barrientos i Josep Barrientos, vinculat a la Universitat Autònoma de Barcelona. Tot seguit venen dos articles destinats de la geografia a caracteritzar els components físics més rellevants associats en aquest temporal, com són els aspectes climatològics i els hidrogeomorfològics. En primer lloc tenim el treball de Javier Martín Vide i Joan Albert López Bustins, tots dos de la Universitat de Barcelona, que està dedicat a estudiar les causes meteorològiques del temporal i aquestes causes posades en el seu context climàtic actual i futur. I tot seguit, també des de la geografia física, tenim un article en el qual està encapçalat per Ramon Batalla i tot un conjunt d'autors, que està destinat a explicar quina va ser la resposta hidrològica i geomorfològica d'aquests sistemes fluvials als efectes del temporal. És una anàlisi molt detallada, com deia, està realitzada per aquest equip expert en geomorfologia per Ramon Batalla. Un altre conjunt d'articles, a partir de la pàgina 55, doncs té per finalitat estudiar les particularitats que va prendre el temporal per àmbits geogràfics, aquells que en van resultar més afectats. El litoral català, les conques del Ter i de la Tordera, el delta de l'Ebre i la costa central catalana. Cada un d'aquests articles, els editors van demanar expressament als autors que tingués una estructura similar i que recollís, com a mínim, i això és el que hi trobarem, quines característiques físiques va tenir el temporal en cada un d'aquests àmbits d'estudi, quins danys va ocasionar i la gestió que es va dur a terme en cada cas per aquest episodi. I també vam demanar als autors un exercici que em sembla especialment interessant i suggerent, que reflexionessin sobre les propostes de millora de la gestió que davant d'aquest tipus d'episodis extrems, sempre segons el seu judici, cal fomentar de cara a esdeveniments futurs més que probables. L'àmbit del litoral català ha estat tractat també per un equip de geògrafs, experts en paisatges litorals, encapçalats per Josep Pintó, de la Universitat de Girona. En el cas de la conca del Ter, doncs, va ser estudiat per mi mateixa, Anna Ribes, de la Universitat de Girona. El cas de la Tordera ha estat tractat per David Pavón i Josep Maria Panareda. La costa central catalana per Albert Santa Susana i Joan Tor. I, finalment, el cas del delta de l'Ebre per Jordi Blai i Aguilar de la Universitat Rubí. També un article d'Oriol Nelo, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que està dedicat a estudiar i a presentar com la urbanització del litoral ha incidit en l'increment d'aquest tipus de risc en les àrees costaneres de Catalunya. El focus d'interès en aquest es posa en els intents que hi ha hagut de regular i de limitar el procés d'urbanització a través dels plans directors urbanístics del sistema costaner, que ja van ser aprovats per la Generalitat l'any 2005. Aquest seria el contingut, tanca, i ara donaria la paraula a David Saurí, amb unes conclusions que després de les aportacions realitzades els editors doncs, vam redactar com a cloenda d'aquest monogràfic. Són unes conclusions que recullen reflexions
entorn de totes les experiències d'aprenentatge que en podem treure, no, d'aquesta mirada, no, des de la geografia del que ha estat el temporal Glòria. Molt bé. En primer lloc, doncs, també agrair-vos la vostra presència en aquest acte i reitero els agraïments que ha fet l'Anna a la revista i al seu editor Jesús Burgueño, a la Societat Catalana de Geografia i al seu president Josep Oliveres i a l'Institut per facilitar la nostra tasca en l'elaboració d'aquest volum. No? Pel que fa a les conclusions i les moltes coses que surten en els articles, hi ha una primera reflexió que és que, més enllà de les desgràcies personals i col·lectives que suposen les calamitats naturals, sobretot si hi ha vides humanes implicades, si hi ha territoris molt malmesos, també ens obren el que es diu ara finestres d'oportunitat. No? També hi ha aspectes de canvi que no necessàriament ha de ser un canvi negatiu. No? I aleshores és veritat que el Glòria, com reflecteixen molts dels articles, va ser una autèntica calamitat per molts dels territoris del nostre país, pensant especialment en el cas del Delta de l'Ebre, entre altres, però tampoc és agosarat pensar que el Glòria pot haver tingut alguns efectes beneficiosos en termes de dinàmiques fluvials, en termes de biodiversitat, en termes de qualitat ambiental. Tot just hem vist un exemple que ens plantejava el treball des de l'Institut de Ciències del Mar, és a dir, que hi ha aspectes en aquests fenòmens naturals que són es tracten com calamitats, com desastres, que també són, diguéssim, es poden mirar des d'altres perspectives. No? I penso que és important la mirada geogràfica sobre això perquè pels geògrafs des de fa molts anys entenem que fenòmens extrems a la natura, com les inundacions, són processos naturals que poden ser un recurs o un risc en funció de la nostra relació amb el medi. Vull dir, no es tracta que en aquest cas de donar-hi sempre un sentit. Si ara tenen una dimensió fonamentalment negativa, és per una sèrie de motius, en gran part dels quals són responsabilitats nostres. No? I en aquest sentit, des del número 1 hi ha com la idea, la reflexió, de que el Glòria pot haver esperonat la necessitat que tenim com a país de canviar i de canviar d'una manera significativa, també s'ha dit abans en alguna de les intervencions, la nostra relació amb la natura. No? Si és així, aleshores la pregunta que ens hem de fer és en quina direcció haurien d'anar aquests canvis a fi de que en el futur, quan ens trobem amb fenòmens cada vegada amb una freqüència més elevada com el del Glòria, doncs ens trobin aquests fenòmens davant una societat i un medi capaç no només d'absorbir els impactes, sense, diguéssim, el que ara s'anomena la resiliència, l'absorció dels impactes sense, diguéssim, grans problemes, sinó també d'aprofitar tot allò positiu i tot allò d'interessant que poden tenir els esdeveniments extrems, com també posen de relleu alguns articles del monogràfic. No? I penso especialment en noves oportunitats per la biodiversitat tan malmesa de les nostres àrees fluvials i litorals o la millora en les reserves d'aigua en quantitat i qualitat, aqüífers, fonts, adolls. Aquesta primavera, no només pel Glòria, de la primavera de l'any 2020, com recordaran, va ser una primavera molt plujosa, hi havia aigua una mica per tot arreu, i també una mica per tot un debat ara molt actual, tot el que és la mobilització de sediments per part de rius i rieres. No? En aquest sentit, penso que són coses que que en aquest número, en aquesta reflexió, hi surten d'una manera bastant explícita. No? El monogràfic també toca altres aspectes rellevants, crec, i que pensem. No? Primer de tot, la necessitat, també s'ha comentat abans, la necessitat de millorar la informació i l'accés a la informació sobre impactes i pèrdues, com ja s'ha dit. També una mica no només en el moment, sinó també el que pot representar a mig i a llarg termini. No? Impactes i pèrdues pensant també en aquesta dimensió de recurs, si es vol, no? Que és una mica provocatiu, si es vol. No? Una altra conclusió d'aquests treballs sobre el Glòria és que la societat catalana en conjunt, com les societats desenvolupades, està adquirint
com he comentat anteriorment, una resiliència molt notable davant d'aquests fenòmens extrems. Sempre, per desgràcia, sempre hi ha, quan passem de lo general a lo particular, sempre hi ha desgràcies personals, sempre hi ha territoris amb vulnerabilitats molt altes, etc etc. Però en conjunt, la resiliència de la societat catalana ens pot donar pensada que podem pensar, podem intentar anar un pas més endavant en la gestió d'aquests fenòmens. No? Un altre tema que, sobretot en el cas del Ter, cridava molt l'atenció és la gestió sempre complicada de les grans obres hidràuliques, no? Que teòricament ens han de protegir davant d'aquests fenòmens, però com que les grans obres hidràuliques tenen altres funcions, entre elles, de manera molt important, acumular el màxim volum possible d'aigua per als diferents usos, des de la producció d'hidroelectricitat, el regadiu, els trasbassaments, etc etc. I aleshores, quan venen fenòmens crescudes com aquestes, les capacitats de contenció són sempre problemàtiques de gestionar i es poden produir, doncs, evidentment, inundacions, diguéssim, no esperades. No? Però en línies generals, el volum jo penso que reflecteix molt, molt clarament la necessitat de repensar a fons una gestió dels riscos naturals exclusivament basada en la fal·làcia que encara tenim i que hem de qüestionar d'una manera molt important, la fal·làcia de que podem aconseguir el mític risc zero, és a dir, simplement amb el control dels processos naturals a través de la tecnologia. No? Vull dir que encara ens refiem molt del que fa molts anys un geògraf americà, Gilbert White, va anomenar l'efecte mota, o l'efecte dic, diguéssim, que la protecció que ens sentim i que és absoluta darrere d'un gran embassament que ens permet, doncs, diguéssim, laminar avingudes, etcètera, etcètera, no? Vist que això és impossible, que el risc zero és impossible i que encara ho serà més amb el canvi climàtic, no queda més solució que deixar d'intentar modificar la natura i passar a modificar els comportaments humans i socials. No? I com es menciona en el monogràfic, especialment en el darrer capítol, les eines del planejament territorial ens poden ser molt útils, no només per la gestió del risc d'inundació, sinó en altres aspectes que hi ha molta relació, hi ha moltes sinergies amb la protecció ambiental. No? Doncs, en definitiva, veurem una mica en quina mesura el Glòria aconseguirà canviar les coses cap a una gestió del risc menys beligerant amb la natura i més beligerant amb les actuacions que malmeten els nostres ecosistemes i paisatges. I esperem no necessitar els múltiples episodis de sequera que vam tenir durant la primera dècada d'aquest segle, per començar a limitar, i que efectivament s'està donant, per reduir, per limitar els consums d'aigua. No? A vegades necessitem aquests fenòmens una mica per canviar les nostres actituds. Esperem que no necessitarem més glòries per canviar la manera com hem d'ordenar el litoral, com hem d'ordenar el medi fluvial, etc etc. Res més, agrair i felicitar de nou als autors i autores del monogràfic i també als organitzadors de l'acte, i esperar que, com vaig dir en el seu moment, esperar que en un futur també ens puguem trobar per tractar d'una manera conjunta l'altre gran repte que hem tingut aquest any. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Agraïm aquestes tres presentacions que des de les accions he convidat a participar-hi en aquest estudi perquè realment sigui un estudi global. I ara faran la darrera presentació els coordinadors que des de la secció s'han ofert a fer aquesta tasca de fer l'informe. Endavant, doncs, el Miquel Canals i el Jaume Miranda. Perfecte. Gràcies a tots per ser-hi. Crec que anem un pelet tard. I aquesta darrera presentació doncs, és sobre el report de resposta ràpida que vam elaborar a l'Institut d'Estudis Catalans, comptant amb moltíssims col·laboradors de moltes altres institucions. Els hi estem a tots ells molt agraïts. Seria molt llarg, diguem, ara enumerar-los un per un. En tot cas, algun de passada el mencionaré. Aquest treball porta per títol aquest report sobre el temporal Glòria, 19 al 23 de l'1 del 2020, els seus efectes sobre el país i el que se'n deriva. I també, com altres informes que s'han presentat abans, doncs el podeu descarregar directament des de la pàgina web de l'Institut d'Estudis Catalans. La presentació la farem a dues veus, amb en Jaume Miranda i qui us parla, doncs, Miquel Canals. Aquest treball el vam plantejar des d'una doble visió.
És a dir, per una banda, recollir fets i dades, i d'aquí ve doncs, la primera part del títol, és a dir, amb fets i dades sobre el temporal, sobre els seus efectes sobre el país. Exacte. I després hi ha una altra part que és més de reflexió i de propostes. És una miqueta més agosarada, que és la segona part del títol, que és el que se'n deriva. Lògicament, aquest plantejament, aquesta doble visió, doncs el que determina d'alguna manera és l'estructura de l'obra. L'estructura de l'obra la veiem il·lustrada en aquest seguit d'imatges de baix. Ara hi entraré res, una pinzellada més en un moment. I també el que volíem és que aquest report estigués obert a la lliure expressió de tothom, tant els que pensen una cosa com els que en pensen una altra. I, per tant, no es volia ni la unanimitat ni la coincidència de punts de vista, i el que sí que es volia és una mirada el més àmplia possible sobre el fenomen. Per tant, anant a l'estructura de l'obra i per dir-ho de manera molt planera, nosaltres l'hem plantejat, per dir-ho així, de dalt a baix. És a dir, hem acotat el fenomen atmosfèric a través d'unes quantes col·laboracions i també doncs, hem acabat en els fons marins doncs, perquè hi ha un continu doncs, des d'aquesta part atmosfèrica a través de les vessants i les valls fluvials, la línia de costa amb totes les infraestructures que suporta i, finalment, els fons marins. De tal manera que, més enllà de dues contribucions doncs, dedicades al fenomen atmosfèric, a la seva possible relació amb el canvi climàtic, el que en el conjunt de l'obra, en la part més extensa de l'obra, abordem és el que s'anomena l'estratègia est-oest, és a dir, l'estratègia surs-to-cim, de la font a l'embornal, de la fuente al sumidero. I aquí doncs, hem considerat dos fenòmens, dos capítols sobre el fenomen atmosfèric, i després hem considerat 8 capítols sobre les conseqüències, des de la conca fluvial fins al fons marí. També en aquesta obra doncs, hi ha 6 capítols dedicats al que hem anomenat mesura, governança i ciutadania, i finalment els editors ens hem atrevit a fer un capítol de síntesi i reflexió. A veure, no m'he pogut resistir a espigolar algun dels continguts de l'obra, molt breument, com dic, són espigolades. Aquí hi ha un gràfic que mostra, al llarg del temporal, una mica abans, una mica després, la situació de la gestió de cabals en el sistema Ter-Onyar. Això està extret de la contribució d'en Moixó. Aleshores, el que podeu veure aquí, que hi havia unes previsions donades per uns models en els quals es preveien uns cabals entre 300 i 700 i 770 metres cúbics per segon i una única punta. La realitat, però, és que amb una punta i a l'altra es van assolir cabals de 1.500 metres per segon i en la primera punta de fins i tot més de 1.800 metres cúbics per segon. És a dir, que la realitat doncs, va ser dos puntes amb uns volums de 200 hectòmetres cúbics, per tant, molt superiors a la realitat. Lògic al que deien els models. Lògicament, això planteja un problema de gestió d'aquests cabals. Aleshores, en la contribució corresponent s'explica quin percentatge, el 32%, es va poder retenir per complet pel que fa al primer pic, a la primera punta, però en canvi no a la segona. Els intríngulis de la gestió integrada del Ter-Onyar per evitar la inundació de Girona, que va anar d'un pèl, i també doncs, bueno, remarcar que els cabals realment no són tan extraordinaris, en aquest cas són períodes de retorn de 10 a 100 anys, però sí que van fer doncs, danys molt nombrosos. Un altre exemple espigolat de l'obra és de la contribució d'en José Jiménez, en el qual doncs, entrem en els temes de dinàmica litoral. I aquí veieu en aquest mapa doncs, els indrets amb una major alçada significativa d'ona. Aquests colors negres corresponen a alçades significants de 6 metres o més. Veieu que va impactar de manera molt especial doncs, el nostre litoral, també el del País Valencià. En el gràfic de sota hi ha els darrers 20 anys de temporals importants a Catalunya i això és l'alçada significant d'ona en metres
i aleshores, és a dir, no són les alçades màximes. Llavors, fixeu-vos que el Glòria, tant al Delta de l'Ebre com a Barcelona, com a la Tordera, realment, en aquestes variables, sí que va ser un fenomen excepcional. Tot això, doncs, impactant una costa molt vulnerable, amb taxes d'erosió relativament importants, amb un gran nombre d'infraestructures i manca, en general, d'espai d'acomodació a la rere costa, afegida la durada molt llarga d'aquest temporal, més de 100 hores, i això, doncs, aquestes alçades donen períodes de retorns que en aquest cas sí són realment importants. Com a conseqüències, doncs, tots hem vist poques o moltes fotografies sobre l'impacte. Senzillament dir que un dels processos que es va donar va ser l'ultrapassament, que il·lustrem amb aquesta imatge i amb aquesta fotografia del Delta de l'Ebre, en el qual es veu l'alçada, l'elevació d'una platja, la platja de la Marquesa, concretament, en el Delta de l'Ebre, i aleshores, això són els dies, l'alçada també dona significant, i els períodes en els quals doncs, es va sobrepassar aquesta alçada. Aquest ultrapassament, doncs, lògicament, doncs, es va combinar en el cas aquest que veieu comptant la marea meteorològica, que va ser relativament alta, i tot plegat doncs, va donar doncs, a un transport important de sediment cap a l'interior i, a més, a la inundació per aigua marina, per aigua salada, doncs, de no pas pocs espais litorals. Per exemple, la platja de la Marquesa, doncs, aquest ultrapassament doncs, va arribar a més de 100 metres de la riba i, per exemple, el marge esquerre de la Tordera a 65 metres. Aquesta imatge, aquestes dades també són de la contribució d'en José Jiménez. El Delta de l'Ebre, no es pot evitar parlar-ne, fer-hi una referència. El Delta de l'Ebre és un espai emblemàtic del nostre país, però el que és cert és que el que hi trobem és un mosaic de situacions, és a dir, no podem simplificar que tot el Delta de l'Ebre es comporta o respon de la mateixa manera. Aleshores, hi ha llocs on l'afectació del Glòria va ser molt poqueta, són llocs amb platges amples, resilients. Hi han hagut llocs, per exemple, la platja de la Marquesa i les veïnes, on hi ha una erosió secular que és natural. Hi han també indrets, com per exemple la barra del Trabucador, molt publicitada i fotografiada, on també hi ha una erosió i migració secular que en provoca trencaments ocasionals, com també hem vist aquest mes de gener en el Testamara. Hi han indrets, però, per exemple, la part més protuberant del Delta amb una erosió forta, persistent, que aquesta sí que es pot lligar directament en els embassaments. I després hi ha altres situacions, com la creació a la punta de la Banya, la tendència al tancament doncs, del port dels Alfacs i situacions semblants en el cas de la punta del Fangar. Aquesta imatge doncs, bueno, la va dibuixar en Casamor i és de la contribució d'en Carles Ibáñez en aquest moment. Ja per anar acabant, aquesta primera part, doncs bé, els ecosistemes marins. Aquí teniu la típica fotografia abans, això és un fons infralitoral amb algues fotòfiles, i després, poc després del temporal. Tenim un fons ben colonitzat i passem a un fons absolutament nu, la roca nua, inclosos els forats que en l'estat previ a la tempesta doncs, ocupaven les garotes. Aquestes situacions poden preocupar més o menys i poden ser més o menys impactants, però el cert és que hi ha algunes comunitats, com aquesta, la dels fons infralitorals amb algues fotòfiles, que acostumen a recuperar-se ràpidament. Ja, diguem-ho així, són resilients aquests impactes. Però, en canvi, n'hi ha altres que se solen trobar una mica més de profunditat, com les de coralígen, per exemple, amb aquestes gorgònies tan boniques, doncs que aquestes, quan reben impactes per aquests grans temporals o per altres qüestions, ens els costa molt més de recuperar-se. Darrere d'aquesta part, la qüestió dels efectes sinèrgics. És a dir, a la costa es dona una concatenació de múltiples factors d'estrès. Són uns ecosistemes naturals que estan en bona part doncs, pertorbats, en alguns llocs segellats per infraestructures. És un indret que suporta una activitat econòmica rellevant i al damunt doncs, hi ha el factor afegit dels temporals. Ho il·lustro molt ràpidament amb aquesta imatge. Això és el port de Badalona. Això és una passada de batimetria de multifeix i aquesta zona d'aquí la il·lustrem a la imatge de la dreta.
en la qual doncs, es va fer pocs dies després d'acabar el temporal, es va passar per aquí amb una embarcació i veiem un seguit de blocs de 2x2x2 metres, és a dir, que pesen unes quantes tones de l'escullera de defensa d'aquest dic doncs, que van ser doncs, moguts pel temporal fins al peu de la pròpia escullera. I a partir d'aquí doncs, jo li passaria la paraula a en Jaume Miranda. Gràcies, Miquel. Bon dia a tothom. Bé, molt ràpidament, els editors del document IEC han fet una sèrie de reflexions, algunes ja s'han exposat, però voldríem seguir en termes de reflexionar sobre la governança i la ciutadania molt ràpidament. S'ha dit, el cost estimat per l'Oficina del Canvi Climàtic és de l'ordre de 500 milions d'euros, també amb dades de l'Institut Cartogràfic i Geològic. Preguntem-nos coses. Primera, què són 500 milions d'euros? Doncs 500 milions d'euros és més que el pressupost anyal 2020 del Departament de Cultura o del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca o del Departament de Polítiques Digitals i Funció Pública. O sigui, és una xifra molt important. O sigui, el que va passar la darrera setmana del mes de gener 2020 va ser molt important en termes de costos. I com a fenomen ens interpel·la. És un fenomen natural, per tant multifactorial, que destapa, desperta, problemàtiques territorials que ja existien, donada l'acció del segle XX i XXI en termes d'ocupació del territori. I llavors ens hem de preguntar nosaltres mateixos quina actitud adoptem davant d'aquesta situació natural. Hi ha com un consens de que hem de recuperar i fer resiliència, o sigui, anar a la defensiva, defensar el que teníem. Potser la millor defensa és un atac, o sigui, està a l'ofensiva. Bé, jo penso en aquest, des d'aquest segon punt de vista, el qual vol dir que més que resistir a les conseqüències hauríem de lluitar per les causes. Lluitar. I l'anàlisi s'hauria d'orientar en aquest sentit. Ens centrarem en analitzar com ens podríem organitzar per aquesta batalla, aquesta guerra, per actuar, per resistir i amb la petita mesura que puguem per lluitar. Seguim? Fem-nos algunes preguntes. Quatre, per exemple. La disfunció essencial de la unitat de conca té solució? El govern de la Generalitat, el nostre govern, només té competència sobre el 52% del territori. La resta és de la CHE, l'organisme de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i això està sustentat inicialment, després hi ha més legislació, amb un decret de l'any 85 després de la Pantanà de Tous. Això és una disfunció enorme, perquè en qualsevol situació territorial hi ha multiplicitat d'interessos legítims, quasi tots, que estan en presència i d'alguna manera lluiten per els recursos. Amb la qual cosa, tant el govern de la Generalitat, concretant el Departament de Territori, com el govern de l'Estat, són competents, però parcials. Això genera unes disfuncions més que notables que qui tingui interès, doncs els diaris ho reflexen. Però, evidentment, això no és un model. El model hauria de ser que el govern de la Generalitat tingués el 100% de les competències. I això passa a les grans conques europees com Danubi, Rin i moltes altres. Els estats parlen entre ells. Segona qüestió que ens hauríem de posar sobre la taula. Els embassaments, que començaré pel final, que dic que la regulació de les conques no és un problema en si mateix, donat que genera molts beneficis.
però els embassaments en si mateixos són un tromb en les artèries hidrogràfiques del país. Són un veritable tromb, amb les artèries hidrològiques del país. És un veritable tromb. Els embassaments de Riba-roja i Mequinensa són troms. Són troms que ara, després de dècades d'existència, es comencen a veure. Aquests aturadors del flux natural de sediments i nutrients generen que trenquen la funcionalitat i generant disfuncionalitats. Un riu és un ser viu. I aquesta trencada de les funcionalitats a les seves mateixes lleres, a les ribes, als delta, al delta o deltes, i a les àrees marítimes connexes, generen són conseqüència d'aquests troncs que són els embassaments. El responsable en si, el responsable administratiu i polític, que és la CHE, la Confederació, no ho veu. Invoca dues raons en el seu darrer informe. Un primer, que no tenim un coneixement precís, àlies, ignorància. I el segon, és un cost elevat, em remetaria a la primera xifra. Un cost elevat, més elevat que 500 milions d'euros de pèrdua en una sola setmana per un sol fenomen, i el que està passant al Delta, bé, l'estudi econòmic està per fer, un estudi econòmic aprofundit en el fet natural està per fer, però veritablement no és una cosa natural intentar resoldre aquest problema. Perquè, per exemple, ja hi ha en la mateixa Catalunya situacions d'èxit. A principis dels 80, i va ser construït a finals del 80, es van construir un col·lector de salmorres perquè el sistema Llobregat-Cardener no fos invadit per les explotacions salines. Això va ser posteriorment aprofitat per tota la sèrie de depuradores que es van crear a lo llarg d'aquestes xarxes en els anys següents, que van poder netejar els rius catalans en general. I aquestes depuradores, en el cas concret de Llobregat-Cardener, van utilitzar aquests col·lectors de salmorres. Amb la qual cosa, desfer els troncs és totalment no sols possible des d'un punt de vista d'enginyeria hidràulica, sinó també necessari. Següent qüestió. L'ordenació del territori és racional avui? Bé, no els hi repetiré les xifres, tots vostès les tenen en mente. Hi ha una ocupació excessiva del territori produïda en un període de temps molt ràpid, perquè nosaltres hem arribat a la modernitat no amb el mateix ritme que han fet els estats europeus, França com a exemple, però Alemanya, Anglaterra, altres, si no ho han fet en un interval de temps molt curt. I, per tant, la nostra planificació territorial té molt poques dècades. De fet, la llei del sol és del 52-53. En els darrers 40 anys de democràcia hem recuperat un endarreriment secular respecte als veïns europeus. I això ha tingut un mèrit extraordinari. El que passa que s'ha fet amb els instruments de l'època. Però amb la situació actual, que es disposa d'una enormitat d'informació mètrica mediambiental, i aquí hi ha una llista cartogràfica, geològica, estadística, hidrogràfica, hidrogeològica, cadastral, de totes les ciències de la vida i les institucions que s'adiquen al seu estudi, etc, etc. Això tindria que incorporar-se, amb la qual per intentar contestar la pregunta si l'ordenació del territori és racional en termes de segle XX. Però en termes de segle XXI cal una segona planificació integral del país.
Tercera pregunta. En termes d'organització, política, si vostès volen, però deixem-lo amb organització sols. La viabilització actual és soluble? Bé, abans he parlat de que la Generalitat només té el 52%, però vostès tenen aquí una llista que es transforma en... amb que algun agent extern que arribés a casa nostra i ens examinés diria, miri, això està muntat de la millor manera perquè no funcioni. O sigui, quatre ministeris, quatre conselleries, etc. No us hi llegiré tota la llista, són més d'un centenar d'ens grans i petits que treballen sobre el territori. Creiem que, a part de reclamar el 100% de les competències, nosaltres hauríem d'organitzar-nos amb una agència específica. Per què? Com a l'Agència Catalana del Litoral. Per què? Perquè abans no hi ho he dit, però veritablement s'ha d'entendre, i això és un lema inicial, que l'organització o la hidrografia del país com a disciplina i la hidrologia del país, o sigui, el litoral i els seus rius, és un tot. Tractar-ho en trossos diferents és la manera de trair la capacitat d'acció. Aquesta mesura organitzativa també caldria que integrés altres estructures que en aquest moment existeixen als governs. La pesca no pot estar desenganxada del litoral. És el seu marc d'actuació natural, per esmentar-ne, són sols una. Els traspassos i les competències ens han fet mimèticament dels ministeris que venien, i això estic parlant dels anys 80, amb els diversos decrets de traspassos de l'Estat a la Generalitat. I això s'ha conservat així. Hauríem de repensar la nostra organització. I ja, per una pregunta final... a partir de què hem de governar? A partir de què? A partir del coneixement. La CHE ens ho indica. No, ells mateixos reconeixen que no tenen dades suficients, coneixement suficient per la governança, per la governança dels fenòmens complexos com és aquest. I cal partir del fet essencial de que un model, que és el que ens ha d'ajudar a l'acció per fer polítiques informades, s'ha dit abans també. Cada model, tot model, és tan intel·ligent com la informació que l'alimenta, la matemàtica que el sustenta i la capacitat de transmissió i visualització dels resultats que explicita el model. Hem d'invertir més en el coneixement. En aquest moment ens trobem a la tercera dècada, a l'inici de la tercera dècada del segle XXI, en què alimentar models intel·ligents es pot produir amb una facilitat no coneguda a la història. Hi ha sistemes, per exemple, identificats quatre components, el satelitari, Galileo. Galileo és una meravella que no disposàvem, gratuïta. A l'Institut Terrestre, totes les xarxes que l'Institut Cartogràfic i Geològic manté. A l'Institut Marítim, deixi'm fer aquí sols un incís, és una petita desgràcia que el Laboratori d'Enginyeria Marítima de l'UPC hagi tingut que trencar les seves sèries perquè no ha tingut els mínims recursos per mantindre els buois sobre la costa catalana. Tanco el parèntesi. Els sistemes d'informació i modelització que en aquest moment disposem són nous a la història. Aquests quatre components i molts altres els tenim al nostre abast, amb la qual cosa la nostra estratègia està clara: resistir i lluitar. Resistir per no perdre territori, camí, en el sentit d'aquest esdevenir històric, davant dels fenòmens extrems i naturals que
les agències que s'hi dediquen totes diuen de que creixeran, o sigui, aquella vella equació de la perillositat multiplicada per la vulnerabilitat igual al risc, la vulnerabilitat, la perillositat ja està clar que tothom diu que creixerà i la vulnerabilitat que tenim és la de les nostres accions. Ens calen projectes tàctics de generació de coneixement necessari per a una governança informada. Finalment, reorganitzar-nos per governar els nous escenaris naturals és essencial. Partint d'un coneixement aprofundit, això vol dir inversió, i la responsabilitat en termes de governança és també cabdal, que darrere hi ha la situació política de cada moment. Bé, els editors hem volgut, els editors del document IEC hem volgut sintetitzar tant el que en Miquel Canals com un servidor els ha exposat en aquests darrers minuts. Moltes gràcies a tots. Doncs moltes gràcies per complementar i amb aquest una mica resum, conclusions de tot aquest treball tan important i interessant que s'ha fet des de l'Institut i amb la participació de múltiples persones i entitats. Doncs ja donada l'hora i que hem vist doncs, aquestes quatre blocs de presentacions molt complementaris, passem a la cloenda. Ens acompanya el president de l'Institut i hem d'agrair també la presència del conseller de Territori i Sostenibilitat. Doncs dono la paraula al president, Joan Domènec Ros. Moltes gràcies, Alícia, Miquel, Jaume, Josep Lluís i tots els que heu intervingut en aquest acte i benvingut, conseller. Són diversos ensenyaments que podem obtenir del temporal Glòria, a més, naturalment, dels desastres associats, i els que heu intervingut us hi heu referit. Jo també voldria aportar algunes reflexions, algunes de les quals incideixen en coses que ja s'han dit, però altres potser són noves. La primera és, jo diria que és subjacent al que s'ha dit. La ciència ens explica no només què ha passat, en aquest cas o en altres, sinó també ens avisa de què passarà i, en especial, de què cal fer perquè no torni a passar. Jo crec que aquestes últimes paraules que s'han sentit en Jaume Miranda així ho indica. La segona cosa és que, i aquesta és preocupant, dècades d'estudis meteorològics, oceanogràfics, hidrogràfics, geogràfics, ecològics, arquitectònics, d'enginyeria, etc., ens haurien de servir per no fer els disbarats d'organització del territori que, quan es combinen amb els desastres naturals, deixen el rastre de destrucció, mortalitat i ensulsiada econòmica que hem vist amb aquest temporal i que, diferent, però segurament veurem també amb l'altre que ens ha vingut més recentment. Una altra cosa és que hi ha efectes de les maltemçades que no podem evitar. Són catàstrofes naturals que s'esdevenen de manera diversa. Però n'hi ha que sí. Només cal gestionar el territori a favor de la natura i no contra ell. Jo crec que ja ens ho deia Ramon Margalef quan esmenava la plana, el títol d'aquell projecte de les Nacions Unides, que va ser molt important en el seu moment, es deia Man and Biosphere, l'home i la biosfera. Margalef deia que s'hauria d'haver dit Man in Biosphere, l'home dins de la biosfera. Som una peça més de la biosfera i ens hi hem d'adaptar. No pas quelcom diferent que pot fer el que vulgui, maltractar-la. Això és la sostenibilitat a la que es referia en Josep Lluís Pelegrí, que és en boca de tothom, però que rarament practiquem. Una altra cosa és que, si no vols per força, estem constatant que tot allò que ens deien del canvi climàtic és cert. Més episodis extrems, sobtats, entre altres efectes que són més lents i que passen gairebé desapercebuts al públic en general, però no als experts. L'augment de les temperatures, la fusió del gel, la pujada del nivell del mar, etc. En aquest sentit, estem més que avisats. No podem dir que ens agafa de nou, ens agafa sense preparació el que està passant. La natura
és així i nosaltres ho hauríem de tenir en compte. I la darrera reflexió, que avui s'ha vist bastament, l'IEC és conegut com l'Acadèmia de la Llengua, però de fet fa recerca en tots els àmbits de la ciència i les humanitats. I malda per posar a disposició del gran públic els resultats de les recerques que duen a terme els seus membres i els socis de les seves societats científiques. A més dels articles i llibres científics, produïm informes experts, ja siguin sobre l'efecte del canvi climàtic en la salut, sobre la cohesió social de Catalunya en el segle XXI, sobre l'edició genòmica o sobre l'impacte del temporal Glòria. L'IEC, que pot fer les activitats que fa gràcies al finançament de les administracions, d'aquesta manera retorna a la societat en forma de monografies sobre el seu patrimoni històric, natural, etc., de números especials de les seves revistes, hem vist el número especial de la revista Geografia, o d'informes acadèmics, retorna, dic, una part d'aquest finançament, ja sigui en ciència bàsica o aplicada, o en informes dirigits al gran públic. I volem seguir-ho fent, entenem que és una feina que ens pertoca i que la fem molt de gust. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem a la paraula, honorable conseller. Doncs moltíssimes gràcies, a Alícia. La veritat és que ha estat una sessió interessantíssima. L'he pogut escoltar sencera i m'ha agradat moltíssim, no? Ja tenia tota la referència del llibre. El amic Jaume Miranda me'l va venir a presentar ara fa unes setmanes i, per tant, estava esperant que poguéssim celebrar doncs, aquesta sessió per aprofundir i per escoltar de primera mà doncs, algunes de les coses que es diuen en aquest llibre. Llibre de resposta ràpida, però alhora molt, molt i molt complet. Fa un any del Glòria i el tenim tots molt present, molt, molt, molt present, no? A tot el litoral, però, si m'ho permeteu, hi ha anat sortint en les intervencions que heu anat fent, especialment al Delta, especialment a les Terres de l'Ebre i al Delta de l'Ebre, no? A més, aquestes últimes setmanes doncs, hem tingut una altra borrasca, el Filomena, i hem tornat a repetir, no amb la mateixa gravetat, episodis doncs, de trencament del propi litoral, de la barra del Trabucador, de nou doncs, els bascos allà a la platja de la Marquesa, sortien algunes fotos. Jo he pogut ser-hi posteriorment al pas del Filomena i tot ha sigut una vocació d'un episodi doncs, recent, no? el del Glòria, i això ho fa encara més sensible, no? El Delta, aquest espai tan fràgil, tan extremadament fràgil que tenim entre el riu, la terra i la mar, no? I en el que s'hi combina tot el que fa referència al medi natural, a la biodiversitat, però també a la presència i a l'activitat humana. I, per tant, aquest és un debat molt, molt viu, ho sabeu perfectament alguns del que heu parlat en el territori. Ara fa un moment, abans de connectar-me a la sessió, doncs, em feien una entrevista a la gent del Diari de Tarragona i em tornaven a preguntar com actuarien. Em preguntaven, Jaume, com superaríem la pavèlia que hi ha entre ajuntaments, altres administracions, estat, tant en la seva forma de confederació hidrogràfica com de Ministeri de Transició Ecològica, la pròpia Generalitat, que té competències pel que fa a la part de medi natural i biodiversitat, no té competències, en Jaume ho deia, sobre el riu, no té competències sobre el litoral, però volem col·laborar. Hi ha hagut una iniciativa especialment treballada des del territori i que nosaltres celebrem, que és aquesta comissió mixta, crear una comissió mixta. Ja sé que de vegades quan parles de comissions parles de perpetuar problemes, però en tot cas aquesta vol ser una comissió molt executiva en el que puguem seure la taula de consens per una banda, la Generalitat per l'altra. Taula de consens són els 7 municipis del Delta, més les comunitats de regants, la Generalitat i també l'Estat, i afrontar amb una visió conjunta els instruments de planificació i també les accions que s'han de fer de terra a mar. Sabeu perfectament que els deltes es formen de terra a mar. Si només es fixem en la línia del litoral, estarem batallant permanentment a la defensiva contra el mar, i és molt difícil batallar contra el mar, però sí que tinguem aquesta visió conjunta del que és, no?
les competències de les administracions, la legislació, els instruments de planificació i l'execució de diverses actuacions. M'he centrat una mica amb el Delta perquè és molt recent doncs, el pas del Filomena i l'afectació que hem tingut de nou a allò que va afectar el Glòria, de fet, a formar part també de part de les vostres intervencions, però voldria aixecar una miqueta la mirada i centrar-me en el que significa doncs, aquesta publicació que heu fet des de l'IEC. Per tant, abans de res, doncs, agrair-vos la invitació a fer la cloenda d'aquest acte. En tenia moltes ganes de poder doncs, participar d'aquest acte d'anàlisi, de presentació i també de cloenda, no? En si mateix, del llibre del fenomen Glòria, el seu estudi, des que me'l va venir a presentar l'amic Jaume Miranda. I també felicitar-vos de nou per la immensa riquesa de les intervencions que m'han precedit. I és ben cert que aquest país fa goig amb els experts que contem, fa goig per la potència d'institucions com l'IEC, fa goig per aquesta voluntat sempre de reflexionar sobre el que ha passat, de buscar les causes i els efectes d'un fenomen meteorològic, climatològic, que ens van sacsejar el 2020 i que ja ens va advertir de la necessitat d'estar atents a una climatologia cada vegada més canviant. Estem en emergència climàtica, ara parlem molt de l'emergència sanitària i de l'emergència social i econòmica que se'n deriva, evidentment ho hem de fer, però no podem oblidar que estem en emergència climàtica i aquesta climatologia canviant ens recorda que hem de fer canvis profunds amb la nostra manera de viure i de comportar-nos amb el planeta. Nosaltres vivim en un racó del món que es diu Catalunya i tot el que fem a Catalunya, tot el que fem en aquest racó del món, ho hem de fer amb mirada planetària, sens dubte, des de Catalunya, pensant en el planeta. És cert que els meteoròlegs resisteixen a lligar estrictament el Glòria amb el canvi climàtic, però sí que diuen la frase, s'ha sentit en alguna de les intervencions que heu fet, de, el tipus, doncs, això, sens dubte, ja està vinculat i cada vegada serà més recurrent, no? I, per tant, doncs sí, l'emergència climàtica, la Glòria, ens ha de donar lliçons. Jo em preguntaria, què ens ha ensenyat un fenomen extrem com el Glòria, o fins i tot el temporal anterior, el de l'octubre del 2019, sabeu que vam concatenar aquelles pluges de l'octubre del 2019 amb el Glòria, o ara el Filomena. I no vull parlar tant del que representen en si mateixos, vosaltres ho heu analitzat, o del canvi climàtic, ni de les afectacions puntuals que hagin pogut, que haguem pogut tenir, sinó que jo el que crec és que aquests fenòmens ens alerten sobre la capacitat de resiliència de Catalunya, la capacitat de resiliència del nostre país. Catalunya s'ha desenvolupat econòmicament, culturalment, en gran part, a prop de rius, de rieres, a prop del litoral. Hem anat ocupant espais al riu. El 15% de la zona urbanitzada del país es troba en zona inundable. Tenim agricultura, tenim empreses, tenim activitats turístiques, tenim vida. I això ens fa ser molt vulnerables. Jo diria que més vulnerables que altres països que tenen altres situacions davant d'avingudes extremes com va ser el Glòria. I al llarg d'aquest acte hem anat revivint aquells dies i ara, amb el primer aniversari, els mitjans de comunicació ens fan recordar tot el que va passar. Hem vist moltes imatges, molts reportatges, tant a les televisions, a les ràdios o als diaris escrits, evidentment també en els digitals, aquells desbordaments de cursos fluvials, aquelles inundacions al litoral, la destrucció d'infraestructures viàries. Veia una foto que passava la Marta de la destrucció dels dos ponts sobre la Tordera, tant el de Dif, una miqueta més amunt, aigües amunt, com el del propi del Departament de Territori entre Blanes i Tordera. I, per tant, doncs, la necessitat de poder doncs, adaptar-nos també en infraestructures a aquestes situacions, dels experiments, dels terrenys, i evidentment, i també s'ha comentat, la pèrdua de vides. Vam haver de lamentar la pèrdua de vides humanes, que és segurament el que ens tensiona més com a societat. Però, en definitiva, tenim una altíssima densitat de població en determinades parts dels territoris, molt especialment, ho dèiem, en tota la franja costanera, en la franja litoral, una elevadíssima també
concentració de béns materials en aquestes franges inundables del nostre territori, el que significa, reitero, que som més vulnerables. I aquest mateix desenvolupament social, econòmic, diria fins i tot cultural, ha fet que avui hi hagi menys pèrdues humanes, sens dubte, en comparació amb altres episodis extraordinaris de pluges intenses viscudes al llarg de la segona meitat del segle XX. Per trobar una distribució semblant de precipitació de pluja, cal retrocedir fins a la primera meitat del segle XX, concretament del 15 al 20 de desembre del 32. Molta pèrdua de vides humanes, però en aquesta ocasió els danys materials són més costosos. I us vull posar un parell d'exemples. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, ha hagut de destinar 50 milions d'euros per reparar totes les infraestructures malmeses a conseqüència de la Glòria. 626 actuacions per adequar lleres i reparar infraestructures de sanejament i d'abastament. Forma part d'aquesta factura a la que també en Jaume Miranda feia referència i a la que hem de poder donar una solució definitiva. Avui mateix hem entregat obres a Roquetes i a Benissanet perquè hem aconseguit com a ACA poder actuar directament però subsidiàriament a la Conca de l'Ebre per gairebé 400.000 euros avui mateix, no? Però ens haurem d'acostumar a viure, a conviure amb episodis similars. Hem tingut i tindrem més glòries, sigui el Ter, sigui el Francolí, sigui el Llobregat o sigui les rieres del Maresme. I és que és molt probable que això sigui així i, per tant, que els danys econòmics siguin importants. Però ara disposem d'informació, o almenys de més informació que abans, no tanta com voldríem, i encara hem d'enfortir més els nostres sistemes d'informació, sobretot de gestió d'aquesta informació, també d'experiència de gestió, d'eines de càlcul que ens han de permetre actuar amb capacitat, amb eficàcia per a reduir els impactes. Estic pensant, i abans es comentava també, en la predicció del Servei Meteorològic de Catalunya, però també tant en el Glòria com també fa pocs dies amb el Filomena, però també amb una altra estructura d'estat que ha estat molt present també en totes les intervencions, començant pel seu director, per en Jaume Massó, com és l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. I això, com ho hem gestionat? I és el que voldria parlar en segon lloc i acabar ja la cloenda, una vegada feta la reflexió sobre què ens ha ensenyat el Glòria. El temporal va tenir unes característiques molt singulars a Catalunya. Aquestes precipitacions intenses al llarg de 3 dies a un àmbit geogràfic extens, però els seus efectes no es poden qualificar d'únics i molt menys com a irrepetibles. La gestió de l'episodi, recordeu que inclús doncs, van haver desallotjaments, el que és la llera del Ter, va ser encertada, rigorosa, i les afectacions, malgrat ser, reitero, econòmicament grans en alguns àmbits, especialment en els de la pagesia, es van acotar de manera significativa. De fet, la gestió de les inundacions a Catalunya, com a la resta d'Europa, avança pel bon camí. Avança pel bon camí. Això no vol dir que estiguem satisfets. Són encara moltes les incerteses, però el marc jurídic, la sensibilitat ambiental i social, el ritme de desenvolupament tecnològic, la rapidesa en la capacitat de resposta són, sens dubte, peces, totes elles, d'un trencaclosques que, si s'integren adequadament, doncs han d'ajudar. Un acurat coneixement del territori i la seva geologia ens ha de servir per preveure, per prevenir, per mitigar futurs fenòmens naturals que, ja ho hem dit, ja ho heu dit, els experts es multiplicaran, es sovintejaran. És essencial l'esforç, el treball, l'adquisició de coneixement, i aquest acte d'avui ho posa molt en relleu, així com la disposició de tecnologies de teledetecció avançades. Caldrà, sens dubte, mantenir la cartografia de base, això es feina a la cartogràfic, ben actualitzada, generar aplicacions per visualitzar la informació de manera ràpida, de manera eficient, el visor, el que en Jaume Massó em feia referència, miatges aèries comparatives per observar la superfície afectada pels passos de les borrasques. La voluntat d'aquests visors és facilitar a les administracions i a la societat també l'avaluació dels desperfectes, donar a conèixer aquestes afectacions a tota la ciutadania i desenvolupar i implantar també sistemes de coneixement i d'alerta primerenca. I, en definitiva, hem d'estar preparats per un futur canviant que passarà a ser habitual,
un règim pluviomètric cada vegada més variable, menys precipitacions anuals, més episodis associats a períodes de retorn mitjans i més incertesa estacional, entre d'altres. També, i no ho podem defugir en aquest debat, hem de ser responsables. Haurem de reflexionar moltíssim sobre la integració amb les trames urbanes dels cursos fluvials que travessen nuclis de població i una població que cada vegada reclama més un ús intensiu, públic, obert d'aquests espais. Això és una reclamació generalitzada a tot el país i és bo que sigui així. És necessari, per tant, evitar noves ocupacions en zones d'elevat risc d'inundació i aquesta, sens dubte, és la millor mesura per garantir la seguretat de les persones i dels béns immobles que abans en parlàvem davant d'episodis de vinguda. I també hem de ser molt rigorosos a l'hora de planificar activitats en espais en risc d'inundabilitat que se'n fan i que a vegades no s'entén prou bé que les limitem. Hem tingut un gran debat en les comarques de muntanya, no vull singularitzar al voltant d'activitats en zones de flux preferent i costa de fer entendre, però hem de ser molt i molt i molt rigorosos. També cal fomentar la difusió dels riscos d'inundació existents i cal que el món local els integri en la seva planificació. En definitiva, una major sensibilització de totes les administracions, l'administració local, la Nacional de Catalunya, evidentment de les empreses, del sector agrícola, de la ciutadania en general davant del perill de les inundacions. Cal col·laboració, implicació i cal corresponsabilitat de tothom. Després de les pluges d'octubre, després del Glòria, després del Filomena, estem més, sens dubte, estem més entrenats en la gestió dels riscos i ens cal seguir fent servir totes les eines i totes les dades disponibles per avançar cap a la prevenció d'aquestes catàstrofes. No podrem evitar pluges intenses, però sí que hem de poder minimitzar-ne els seus efectes. David Saurí i altres intervencions reclamaven planificació. Hem aprovat la llei del litoral. Demà aprovem definitivament el pla director de sòls no sostenibles del litoral gironí. Això vol dir també adaptar-nos en el litoral gironí, en la Costa Brava, respecte al que és aquesta ocupació del territori, adaptar-nos davant el que és el canvi climàtic. I tenim intenció, després de l'aprovació del pla director de sòls no sostenibles del litoral gironí, d'avançar amb plans directors de la resta del litoral de Catalunya, que superaran amb molt aquells primers PEDUSC, l'1 i el 2, que ja van posar una primera mirada sobre què era la planificació en el litoral. Aquests plans directors de sòls sostenibles, els coneixeu perfectament, van molt més enllà del que van fer en el seu dia els PEDUSC. La Marta, torno a insistir, ha posat aquella foto dels dos ponts de la Tordera. Ara fa poques setmanes refèiem i posàvem en servei el pont de la xarxa viària, el pont de la Generalitat, i l'entregàvem a les diputacions de Barcelona i de Girona, que són els responsables de la seva gestió. I hem fet un pont més adaptat, més alt, amb més llum, i, per tant, molt més adaptat al canvi climàtic i per a avingudes puntuals que pugui tenir la Tordera. Eps, i en carril bici, que també és molt i molt important. En definitiva, gràcies a tots i a totes. Gràcies als professionals per contribuir a aquests objectius. Gràcies a l'IEC. I vull acabar fent-me meu el corol·lari de la publicació, que, si em permeteu, llegiré. El corol·lari de la publicació diu: en termes de futur, convé assumir que la repetició de fenòmens com el temporal Glòria és altament probable, que la perillositat i la vulnerabilitat no disminuiran i, per tant, que els índexs de risc per a territoris concrets seran creixents. Fa reflexionar molt i, sobretot, fa reflexionar molt la frase final, que és tempus fugit. El temps passa i, en tot cas, per no quedar només amb la idea de que el temps passa ineludiblement, em quedo amb l'última frase de la introducció, que és carpe diem. Aprofitem el temps, fem la feina que pertoca, planifiquem, executem amb eficàcia, amb eficiència, superem condicionants que tenim avui en dia per, en definitiva, tenir un país més resilient, un millor país. Moltes, moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, doncs, a tots.